5 valors per crear riquesa és un llibre i un curs que ensenya quina és la base per generar riquesa a les nostres vides, riquesa i prosperitat, riquesa i abundància. El secret de les coses és sempre invisible. El secret d'un edifici és allò que no es veu, els fonaments. El secret d'un arbre està allà on no es veu, les arrels. I el secret de la riquesa, què és allò que no es veu? Són els 5 valors que la produeixen. La confiança, despertar-la dintre meu i despertar-la als altres. Evitar els errors que trenquen la confiança en els altres. El compromís, adonar-me'n de que res a la vida és obligatori, res, i complir-ho. Fer les coses perquè vull. El tercer, la lleialtat. Saber fer acords i saber quan un acord és sòlid per poder-lo complir. El servei. Estar obert a donar al màxim i obert a rebre. Hi ha molta gent que sap donar però no sap rebre i això tanca la clau de l'abundància. I finalment la saviesa. Saber aquelles coses que ens permeten tenir relacions excel·lents amb els altres. Perquè si jo tinc relacions excel·lents amb els altres i tinc quelcom important a donar-los i a més, amb confiança, compromís, lleialtat i servei, com voldreu que no tingui riquesa? 5 valors per expressar riquesa, 5 valors per crear riquesa. Això és el que s'explica al llibre i al curs. Us convido que el llegiu, us convido que participeu i descobriu la forma com podeu portar la riquesa a les vostres vides.